estic passant molt malament, Elisabet, ho estic passant molt malament, perquè jo set sets no som molt amiga de set sets, però bueno, m'han promès que no feia res, i mira, mira com estic, han canviat els cotxos per serps avui, en el final. Han vengut en el mercadet d'aquí de Can de Mar, que estarà obert des d'avui i fins diumenge, i mira, mira quines dues acompanyants tenc, aquestes dues serps, que, a més, espera un momentet, perquè volen xerrar amb tu, com ho feim, així, exacte. Aquestes serps, de bon són originàries? Bueno, son boas constrictors y son originarias de Colombia. I, mem, què pesen? Perquè la gent no se'n pot fer una idea. Jo trobo que la petita pesa, però la grossa deu pesar... Bueno, la pequeña pesa 5 kilos y esta pues pesa 15 kilos. Déu-n'hi-do. Que mengen, com s'alimenten, com tens aquestes serps a casa teva? Bueno, pues s'alimenten más o menos una vez al mes o cada 20 días, pueden alimentarse cada dos meses también, depende del hambre que tengan, de la temperatura. Y comen, por ejemplo, en el caso de la que tienes tú, que es un macho, come ratas o conejos de 400 gramos. Y esta, conejo de 2 kilos. Un cuní de 2 kilos, no, sí, basta por lo grosso. Claro, de 15 kilos. Ha de ser sempre animals vius o poden estar ja morts? No, se le puede dar animales vivos y también, por ejemplo, muertos. Yo lo que hago a veces es matar el animal, congelarlo y después, bueno, sacarlo de la nevera, descongelarlo. No lo guardo con los alimentos nuestros. Tanta sort, tanta sort. O sea, y después se le da a tiempo, temperatura ambiente que esté el animal, pues ahí se le da de comer. I la gent, què te diu quan veu que tens aquests animals a casa teva? Bueno, la verdad que ves reacciones de todo tipo, ¿no? Ves reacciones de gente que cuando las ve de lejos sale corriendo. Com he fet jo, que ho he de reconèixer, m'ha fet molta por. I d'allà, has estat molt valenta. Y después tenéis otras personas que, bueno, cuando la ven, pues, ay, qué guapa, tal, y viene, y se tocan, y la tocan, y tal, y como se están, mira qué imágenes que tenés ahí. La imatge és preciosa, però jo soc grossa, me fa una porada. No sé, nada, están muy acostumbradas la gente, ¿sabes? Desde muy pequeñas se acostumbra al tacto humano, a manejarlas, entonces, claro, son animales muy dóciles y no hacen nada. I, mem, és per això que en el final les mascotes s'apareixen a l'amo, tu, com vas decidir tenir aquesta serp? Bueno, el tema es que cuando uno tiene serpientes, ¿sabes? Se empieza a transformar un poco, ¿ves? Sí. Nosaltres ens vam haver fet un pot de susto aquest al·lat. I de moltíssimes gràcies a mi. Me lleves a serp i anirem a xerrar amb la resta d'animals que tenim aquí. Ai, moltíssimes gràcies. Hem de dir, Elisabet, que tenen un tacte super suau, són molt suaus i pareix que han de ser viscoses, però no ho som. Ara anem amb uns altres animals que jo he de dir que... T'agraden un poc més. Me fan manco por, que no se't serps. Hola, mem. Vosaltres duis els ponis que... Set serps criden molta atenció, però els ponis sempre són una aposta, poden dir segura, perquè agraden a tothom. En els al·lots els agrada molt. Quant de ponis heu duit vosaltres fins aquí? Avui n'hem duit 8, que és, diguem, el que més o menys, per repartir un poc la feina entre tots, si n'hi ha, i també perquè dins els camions és el màxim que val més posar ni de dins, i més amb aquestes colors per viatjar. Perquè hem de dir, Elisabet, que aquí fa moltíssima calor, ara també encara és un poc pre perquè la gent surti, però veig que va sortint gent del carrer. A poc a poc, i veurem si acaba el partit de futbol també, i comencen a sortir. Explica'm-nos un poquet, qui són aquests cavalls, aquests ponis que ho duï vosaltres? Com, qui són? Que nomen, presenta'm-nos. Bé, per exemple, aquesta és Nadiana. També va néixer a Can Nostre, quasi tots han nascut a Can Nostre. Nosaltres triem sa mare i son pare segons el caràcter i això, i els fem així com nosaltres mos agraden. I bé, això és Nadiana, na Nikita és la seva germana, que són ben iguals. Són molt bé, sí, podríem dir quasi per exemple són, eh? Exacte, però no ho són, però bueno. I bé, i aquí un pot de família entre ells, i bé, fa molt d'anys que els tenim. Què han de tenir els cavalls o els ponis de fira? Què han de tenir? Mira, un bon caràcter, han de procurar que no se sostin gaire de les coses, sempre com a animals hi ha coses que no els agraden i no ho superen mai, però ho hem d'intentar. Molta paciència, molta paciència. Sí, perquè han d'aguantar cada una vegada. Sí. A vegades hi ha qualque nen que els hi fica dins su i dins el nas, i abraçades i besos, però bueno, i bé, bons al·lots, l'important és que siguin bons al·lots. Idò, moltíssimes gràcies, Elisabet, ja ho veus. Aquí hi ha molt d'animals, però també hi ha moltes paradetes que a la pròxima connexió vos volen presentar.